David, va, tercer dia, última ruta ja, perquè el meu cos ja no dona per molt més. Però escolta, estava també donant-li voltes. Què passa si jo ara m'animo un dia, un cap de setmana amb els meus col·legues i diem, vinga, va, anem a fer aquest cap de setmana una ruta, però per anticipar-nos a tot això, hi ha alguna manera que puguem llogar la bici per internet? Sí, tenim a disposició la nostra pàgina web on podem fer la nostra reserva. És molt fàcil, mira, entra a la pàgina web. Sí? Vale? Llavors anem a l'apartat d'estiu. Val, estic, perfecte. Lloga la teva bici, vale? Vale, lloga la teva bici. Ja hi som dins. Vale. Llavors, aquí el que haurem de triar és la nostra modalitat. En aquest cas, anem a e-bike, no? Anem a e-bike. Clar, ja veig que estan totes les modalitats. Estan totes. DH, e-bike o enduro, no? Exacte. Road, val. I a part veus que tens totes les talles. Vale. Val, llavors, un cop dins haig de posar la data, suposo, no? Exacte. No té pèrdua, no? Això, vale. La data. Aquest cap de setmana, perfecte. Ah, i puc reservar més d'un dia, o sigui, puc Exacte. quedar-me a la bici una setmana, si vull. Exacte. Hosti, això està molt bé, també. O pots tindre la bici migdia, un dia sencer, o fins i tot 2 o 3, 4 els dies que tu vulguis. Hosti, això està molt bé, això està molt bé. I a part que és molt ràpid. Vale, i un cop tinc això, és només la talla, no? La talla. Vale, jo que soc talla M. Talla M. Vale, més o menys, les talles com funcionen, més o menys? Que va per l'alçada? Va per l'alçada, Vale. exacte. Vale. També és important, mira, de fet aquest any tenim talla XS per nens petits. Ah, això està bé. Està molt bé. Val, Sí. val. A partir d'1,30 m a 1,50 m tenim talls XS, S, M, L i XL. Val. O sigui que tenim un rang de joc És a dir, que aquí brutal. jo puc invitar a tot qui vull dir, des Sí. del meu pare fins al meu nebot. Sí, Perfecte. a tot el grup familiar. Perfecte, doncs ja, hosti, com els vagi a fotre tots a casa, tinc un problema també. Vale, perfecte, doncs ja ho tenim, això. Això queda només pagar i ja tinc la bici. I ja està. D'acord, doncs David, som-hi, no? Som-hi. Som-hi. Què és, cap allà? Cap allà. Cap allà. Anem. Vinga, va. Vinga, va. David! Ei, Bon dia, com estàs? què tal, com estàs? Molt bé. Cansat, d'ahir? Sí. Últim dia ja, no, però? Últim dia, última sortideta. Perfecte. I avui tenim una companyia. Ah, sí? Hola, què tal? Hola, bon dia. Soc el Marc, encantat. Hola. Blanca, encantada. Tu et dedicaves, no, això? Això fa temps, A mi el teu nom em sona. Blanca Racil, no? Sí. Bueno, vaig estar competint, però ara ja... Bueno, potser ho tornem. Lo dejo ahí. Ja m'estàs començant a preocupar perquè ja em portes a gent professional i jo encara vaig allò... I els he dit que avui és una sortida molt bonica. Vale. Perfecte. On anem? Avui anirem al cim de la Llosada. Val. Vale, tot a pista. Vale, ja anirem explicant a mesura que anem avançant, però és una sortida molt tranquil·la, amb una miqueta de desnivell comparada amb les altres sortides, però molt fàcil. Està guai perquè ho hem reservat pel mòbil i ja ho tenim aquí, així que això comença aquí mateix, no? Comença aquí mateix. Perfecte. Avui sortim des del Canaro. Perfecte, doncs som-hi. Vinga, Anem? casco, Som-hi. guants i som-hi. Som-hi. Vinga. Vinga. Bé, doncs sembla que ara ja sí la cosa va de veritat, que la ruta d'avui pinta complicada perquè són 3 hores amb la bici i pujar fins a la Llosada. I ja em pot anar ajudant la bicicleta elèctrica perquè si no avui patirem de valent. El David m'ha dit que estigui tranquil, però vaja, jo ja pateixo. Afrontem els últims metres d'aquesta ruta. Ha estat una experiència única i inigualable. Per mi era impensable poder pujar per una pista d'esquí amb una bici. I tot gràcies a aquestes e-bikes de pic negre. Haig d'estar molt agraït també al David, a la Blanca i a tot el grup que m'han anat esperant en els moments més complicats, perquè al final sí, t'ajuda la bicicleta, però el meu estat de forma física s'ha de millorar i molt. Ara bé, haig de dir que l'experiència s'ha de repetir sí o sí, perquè vaja, enmig de la natura, amb els paisatges que tenim a Andorra, amb la fauna i la flora, l'experiència val molt i molt la pena encara que no siguis un esportista d'elit. Ja ho tenim! Ens ha costat. Uah, quines vistes! Uau! Val la pena, eh? Uh!
Uau, Uau. Diego. David! Molt bé, Repte superat, molt bé. Uau. Com ho has vist? Bé. Home, torna a ser el mateix que aquest matí. Sense això, No pugem. és impensable. Vull dir que estem als peus de la pista àliga, és que és on comença. Vull dir que és impensable. I es puja. Pot costar-te més o menys, però es puja. Pensa que ara estem aquí a 2.600 metres. Què, Blanca? Molt bé, molt entretingut. Tornem a competir ja. I després d'aquesta experiència, vamos, crec que em quedo amb la bici i amb la e-bike, em contento amb la de descens. L'havies provat mai o no? Bueno, havia provat una vegada a Incles, també la vam jugar al Pic Negre, bueno, però res a veure amb això. És maco i més suauet. Per començar, perfecte. Ahí ho vam fer. Però per qui vulgui una mica més de canya, això, vamos, acabarà a casa, anirà a casa amb un somriure. No, és veritat. I és una mica el que comentàvem abans també al matí. Ja sé que els professionals, vosaltres teniu la vostra bici i teniu que us agrada tenir el vostre material, però està bé també el fet de poder provar a l'últim model, no? I va, me'l provo per un dia, no? I me'n vaig a fer una ruta, que aquí en tinc 30.000, em poso una mica a prova, aviam si val la pena comprar-me o no comprar-me una bici, però al final té el seu cost. I tant, evidentment, bueno, sobretot ho parlàvem amb ell, que es vol comprar una bici també de descens, que el Pic Negre, per exemple, t'ofereix la possibilitat de tindre els últims models de les bicis, unes bicis que al final tenen un preu molt elevat, que està molt bé perquè les pots llogar, les proves i saps ja si et decantes per una Santa Cruz o et decantes per una altra marca que pot ser t'agrada. No faig a bici a diari, creu que realment pot arribar a estar així a les bicis en l'arquitectura, a les bicis de temple d'Atenta. Això? Que és... I que després també que no cal comprar-te una bici, que no cal que tothom ens comprem una bici, que al final també és generar, si són bicicletes, com el pas del temps és residus, la llogues com qui fa un BlaBlaCar, llogues una bici, no? També. Sí, i tant, a més, com diu el Diego, està aquí a dalt, és impensable per una persona que no fa bici el dia a dia. El veig, fins i tot jo que he entrenat durant molts anys, avui dia amb un enduro normal, se'm faria molt costa amunt arribar fins aquí, però tenint això... Que sobretot, el que li agrada de veure si ve així la prova, segur que quan se'n torna a casa, el primer que fa és decidir-se ja finalment i va, Sí, ara sí que faré, però sí que de veure que tindrà així l'oportunitat de més movimientos o 5 anys no existia, perquè aquesta zona de la muntanya estava abandonada com aquell que dic. Només es venia a l'hivern. Claro, no se venía a esquiar y ahora, digamos, es un día. I aprofitar l'estiu. Connexions i tal. No. I crec que el dia demà creixerà molt més de lo que havia de dir. Aprofitar l'estiu, aprofitar aquest dia i aquestes situacions. David, ha estat un plaer. Mil gràcies. Ja t'aviso que alguna cosa més farem. Tinc la setmana que ve uns amics que vindran, ja l'he preparat-te. No cal, hem de seguir amb el tema familiar, tampoc ens vinguem a dalt encara. No m'apretis encara, però sí, però ha estat un autèntic plaer. Aquests 3 dies han estat un luxe. Mil gràcies. Res, ens queda baixar, no? Baixem i ja estem. Ens queda el millor? Ens quedem una miqueta aquí mirant, no? Primer, gaudim d'aquestes vistes. Vinga, va, anem. Que vagi bé, família, adeu-siau! Adeu! Per cert, que encara ens quedava baixar i la Blanca es va animar, ja ho veieu, que ella anava a un altre ritme en aquest descens. I jo, poquet a poquet amb el David.